Ei, avui us parlaré d'apego, que en català es diu aferrament. Quan parlo d'apego, parlo d'una necessitat excessiva, de la necessitat d'omplir el buit interior amb una cosa exterior, ja siguin persones, animals, coses materials, emocions. I us preguntareu, és possible viure sense apegos? Podem sobreviure? L'aferrament és part de la vida dels animals socials. Com a espècie social, la majoria de nosaltres necessitem una comunitat. Quan parlo de deixar anar els apegos, em refereixo als aferraments que ens bloquegen el camí, que ens frenen, que ens fan patir. Quan l'ànima ens diu cap allà, i és un camí que ens pot apartar d'allò a què tenim apego, les alarmes interiors s'activen, la por ens frena i apareix patiment. L'aferrament apareix perquè intentem subjectar-nos, per sentir la seguretat de que ens podem agafar alguna cosa i tenir un mínim control del nostre voltant. Per mi l'aferrament ve d'una falta de seguretat i d'una por interna que tenim la majoria de persones, por de deixar anar i confiar que la vida ens proporcionarà allò que necessitem. L'aferrament és una cosa i l'amor és una altra. L'apego no és amor, és dependència. La societat en la que vivim el fomenta molt, sobretot a nivell de parella, que la parella ho sigui tot per tu i que no es pugui ser feliç sense parella. És aquesta idea de que sóc feliç perquè estic amb algú altre. Estando contigo, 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 de pronto me siento feliz. Y cuando te miro, te miro, te miro, me olvido del mundo y de mí. Estando contigo, me olvido del mundo y de mi. Crec que és positiu fomentar que sóc feliç per mi mateixa, perquè m'escolto, m'accepto, m'estimo i faig el que em diu el cor. No m'oblido de mi, sinó que estic amb mi en presència. Estando contigo, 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 de pronto me siento feliz. I estic amb una altra persona, si vull, perquè encara m'aporta més a la meva felicitat de base. Arribar a ser feliç, omplir el buit interior, és tot un procés, que es pot fer tenint o no tenint una persona molt propera, tenint o sense tenir aferraments en aquest moment. Un inici és no posar tot el pes de la nostra felicitat en algú altre. La felicidad, me la dio tu amor. I ser conscient que hi ha moltes maneres de ser feliç, que no cal que ens limitem per patrons mentals. Per deixar anar els aferraments, primer hem d'estimar-nos incondicionalment. Me la dio tu amor, Aquest amor és dins nostre i el que fem és projectar-lo cap a fora. Per estimar-nos, hem de valorar-nos i reconèixer la nostra fortalesa interior. Deixar anar l'aferrament no vol dir prescindir de persones o animals amb qui ens donem suport, amb qui compartim la vida. Compartir és una part essencial de la nostra vida. Compartir des del desapego és compartir des d'una altra consciència, escoltar el cor i fer el que diu, i respectar les decisions dels altres quan les prenen des del cor. L'amor incondicional és amor sense aferrament. Amor incondicional no vol dir deixar de tenir cura de l'altre. Un amor sense aferrament inclou les cures, inclou cuidar i deixar-se cuidar. Inclou la comunicació, estar present i estar per aquella persona. I també inclou projectes comuns, que poden ser a més curt o més llarg plaç. Ser independent vol dir fer el teu camí d'ànima i no deixar de fer-lo per aferraments. Fer el que et diu el cor, encara que això suposi passar menys temps amb una persona o un lloc. Tenir clar el que és voler des de la ment i el que és voler des del cor, que és el nostre camí d'ànima. Sentir-se un ser complet i saber compartir des d'aquesta plenitud. Ens desaferrem juntis?